que no us faci vergonya, que no, no, no mosseguem, ells dos no ho sé, ja no. Bé, benvinguts a la 26a Setmana Cultural, que es diu aviat. L'any passat, com ja sabeu, vam fer els 25 anys i aquest any doncs, continuem amb el mateix esperit, amb la mateixa força. Ens acompanyen aquí a l'acte d'inauguració el senyor Jaume Tarrés, senyor Jordi Cendra, que som senador i regidor de l'Ajuntament de Tarragona, però crec que puc dir primer que són amics de Ferran. Si tinguéssim que fer un llistat d'amics, estaríeu amb aquest llistat segur. Llavors, jo el que vull dir és que aquest any doncs, és un any amb molts canvis, l'estructura s'ha canviat molt de la Setmana Cultural. Després de 25 anys doncs, hem volgut renovar una mica, a part també doncs, de que eren 25 anys doncs, amb una exposició que cada any ens costava més fer-la, i que hem volgut doncs, amb la mateixa il·lusió, amb la mateixa força, però fer una mica de canvi. Esperem que surti bé i que, com cada any, perquè del que es tracta és de la convivència, d'estar de tots junts, de no només estar a la festa major, no? Sinó són altres actes que ens ajuden a conviure i a fer cultura. Els tres pilars, diguem, de la Setmana Cultural els tenim igual, com són doncs, el concert que ens oferiran avui el Cor Aleluia, la xerrada que ens farà el nostre amic i veí veterinari, a l'Esteve, o una excursió cultural que aquest any és a Tarragona, a veure la catedral. Aquest any hem decidit anar a un lloc a proper, perquè a vegades anem molt lluny i no coneixem les coses de casa, no? I bé, jo l'únic que diria aprofitar doncs, que tinc aquí el senyor regidor doncs és que a Ferran força no ens falta. Les senyores han fet els panellets, dissabte hi ha el Ferran Pinxo, que tothom farà pinxos i tothom col·laborarà. Les paelles també estarem tots aquí fent-les. Coure sardines per la setmana per la festa major també hi som tots. L'únic que ens falta és aquesta mica d'economia per poder-ho portar a terme i que cada dia ens estan retallant més i més i més. No només a nosaltres, a tothom. Però doncs, bueno, per avui sou, per fer aquest esforç, per doncs, aquestes cosetes que la gent doncs, fa i que no demana res a canvi, doncs, simplement doncs, tenir l'Ajuntament o altres estaments públics darrere doncs, per poder-ho portar a terme. Nosaltres hi som, falteu vosaltres una miqueta. I res més, que passeu una bona Setmana Cultural, que disfrutem avui del concert, recordeu totes les altres activitats que hi ha i cedeixo la paraula aquí. Sí, senyor Jordi Cendra. Jo em sento seguir de nou. Molt bona nit, és un plaer, és un goig tornar a Ferrans. Jo li agraeixo molt a la Gemma que ens catalogui d'amics i la veritat és que ho agraeixo de tot cor, no? Perquè és veritat que sempre dona gust venir a Ferran, perquè som pocs però som amics. Tothom participa en tot i jo crec que és d'aquells llocs que m'agrada molt venir. A vegades puc venir més, a vegades puc venir menys. Celebro poder tornar aquest any, no? Recordo les activitats que feu, són molts anys. Jo recordo, el Xavier Terres ja hi era, jo deia que ja m'anaves i tot. Un any que va ploure la de Déu, que per vam arribar allà a les municions mullats fins a dalt, va ploure una cosa extraordinària. I recordo, evidentment, les paelles. Les paelles, que si fos un concurs, sempre les guanya els Pitu, perquè el Pitu fa la millor paella de Ferran, sense cap tipus de dubtes. El Pitu? No, ara ja no.
Escolteu, que passeu molt bona setmana cultural, és molt bo fer-ho, no? És molt bo trobar-vos, socialitzar, refermar aquests lligams d'amistat que tenim i de veïnatge, i com sempre a la vostra disposició. Deia la Gemma que em volia convidar a fer una conferència o a xerrar sobre què fa un senador, li agafo el pla i el dia que vulgui us ho vindré a explicar, perquè es penseu que no fotem brot i no és tan cert. Molt bona festa. Bé, doncs, presidenta i senador, bona nit, ciutadans de Ferran, perquè sou una ciutat, moltes vegades, altres ciutats tindríem que aprendre de vosaltres, no per la mida s'aprèn, sinó per realment la substància i les persones que sou. Moltes gràcies també, m'uneixo al que ha dit en Jordi, que ens considereu uns amics. La veritat és que jo ja soc bastants anys, jo crec que serà els 7 anys, que vinc aquí, que soc regidor, soc el tinent d'alcalde de la zona de Llevant, i la veritat és que concretament a la Setmana Cultural, doncs aquests 7 anys he estat present, i bé, he tingut també que adreçar-me a vosaltres, he vist en l'anterior format, que també us felicito pel nou, tot és progressar, tot el nou implica que esteu molt vius, i recordo amb molta entitat totes aquelles exposicions que feu, i fins i tot aquella que vau fer d'aquell recull de fotografies i documents fotogràfics i gràfics de pràcticament la història, no?, de Ferran, documentada en imatges, i jo crec que era un treball, un exercici molt important per entendre què és Ferran i què és aquesta zona del terme de Tarragona. Ara canvieu de format, la gent va parlar ara fa una estona, la veritat és que després d'aquests 25 anys ens trobo molt bé que exploreu noves fórmules, segurament que les feu bé perquè tot el que feu a Ferran i tot l'espai és un excel·lent, imagineu altres coses, les feu d'una manera necessària, i sobretot això que sempre transmeteu, que transmeteu per la gent de fora, per inclús els que són governants i són regidors, imagineu-vos si és difícil aquest efecte, aquesta cordialitat, aquestes ganes que s'està molt bé, molt bé. Ja sabeu que amb molts de vosaltres, d'alguns que no estan aquí presents, doncs tinc certa amistat. I bé, he arribat a dir en algun moment d'aquests 7 anys que un dia la meva dona li proposaria de vindre a viure a Ferran. Imagineu-vos si ho feu bé, perquè és complicat, no? Llavors, doncs, que seguiu així, que seguiu amb aquest esperit, i a l'Ajuntament, amb aquest missatge que la Gemma va enviar, el dono per rebut, efectivament crec que teniu raó, encara que les èpoques no siguin les millors i que tinguem retallades per l'Oquier, que sembla, no sé si en Jordi sap més que jo, que sembla que anirem sortint, no sé, o que es veu una miqueta certa llum, però apunto, i també avui no sé poc a dir el que farem, però dintre de poc, en una de les peticions que la Gemma ens havia fet, jo crec que, i amb l'acord, i a veure com ho fem, doncs portarem a terme aquí a Ferran per arreglar una mica els carrers i, bueno, certes zones que necessiten de pavimentació, l'asfaltat, ja veurem com, doncs segurament que les tirarem endavant dintre de poc. Ja us anirem tornant, però bé, aquesta és la notícia, diguéssim, com de regidoria que ens volia donar. Bona Setmana Cultural i, sisplau, Ferran, seguiu així. Molt bé, gràcies. Doncs a disfrutar ara amb el cor. Aleluia, gràcies. Thank you.
Som el Cor Aleluia. Enguany commemorem els 50 anys de la nostra fundació. I és un plaer trobar-nos amb tots vostès dins dels actes de la 26a Setmana Cultural d'aquesta preciosa vila de Ferran. Realment, el seu magnífic castell ben val una excursió, però estem segurs que el millor record que ens en portarem serà la seva agradable acollida. Aquesta tarda els oferirem un repertori de música negra. És un humil homenatge de respecte als 20 milions de persones que van ser raptades o venudes en els seus poblats africans per ser convertits en esclaus. Ells van ser víctimes de tot tipus de penalitats i vexacions, però hi van fer front amb una increïble força espiritual que ens van transmetre i podem percebre amb la seva música. Els seus cants col·lectius somnien un món de pau i llibertat que ja no esperen trobar en aquesta vida. Sovint ens parlen del seu anhel d'arribar a l'altra riba, de sentir fins al cel. Allà trobaran l'amor i el descans. Fins que això en passi, s'apleguen per pregar tots junts, cantant a Déu, que senten sempre al seu costat i els ajuda a dur la feixuga càrrega de cada dia. En aquesta primera part del concert, hem agrupat els cants més primitius anomenats espirituals negres, i són una impactant alegoria de nostàlgia i profunda religiositat. Els temes que ara oferirem són Hear Me Pray in God, Everybody Freedom, The Storm is Passing Over. Comencem ja el nostre viatge. Situeu-vos en plantacions de cotó, al capvespre, prop d'un foc de germanor. Thank you.
The storm is passing over. The storm is passing over. Alleluia. The storm is passing over. The storm is passing over. The storm is passing over. Alleluia. Take over. Què tal? Que els he semblat fins ara? Si som capaços de situar-nos en aquella època, el cor s'encongeix. No hi esteu d'acord? Tot seguit us preparem cançons que mostren l'evolució de l'espiritualitat més primitiva cap al nostre. Aquesta etapa és quan aquests cants s'intenten dins la litúrgia de les diferents esglésies cristianes com a suport musical. S'apropen a Déu convertint les pregàries en cançons. El seu ritme és més dinàmic perquè expressa l'alegria de l'assemblea reunida a la festa dominical o altres dates religioses assenyalades. Allà és on es poden retrobar i gaudir dels cants amb els familiars i els amics. Des del punt de vista musical, les harmonies resulten més elaborades i complexes i suposen una transició vers una nova religiositat que s'allunya de la rigidesa i l'immobilisme del passat, alhora que s'obre de manera decidida vers nous productes. Els temes que ens oferirem són Amazing Grace, Summertime, Gold Telling of the Mountain, Climbing of the Mountain i Don't Mind the Riverside. Ara us convido a situar-vos amb els vostres millors vestits, ben net i polit, arreglarat amb tota la família, en els bancs de fusta d'una església del sud dels Estats Units. Thank you.
Jordan and Swiss.
Thank you.
musical Cisterna, que estem segurs que la majoria de vostès recordaran, o l'actriu Buffy Goldberg fa el seu paper d'una dona de vida alegre que entra en un convent per protegir-se de la màfia. Aquesta divertida comèdia musical ens ha regalat aquestes cançons que us oferim, Help Holly Queen i I Will Follow Him. Els dos temes finals són un recopilatori de cants africans i gospel modern, Babylons, Yakanaka i Paradisi, i Heaven is a Wonderful Place. Ara ens endinsem en alguns dels locals de l'època dels grans cantants i artistes que triomfaven als locals on els grans mestres celebraven amb la seva música. Thank you.
Y calla la
com us heu adonat, les noies que acabem de pujar fa molt poquet que són amb nosaltres i volíem que participessin al seu primer concert. Llavors cantaran amb nosaltres les últimes tres cançonetes.
qüestió. Però com no volem acomiadar-nos sense presentar-nos al nostre cor, doncs no hem fet el municipi, ho fem com ho fan els clubs de futbol o la NBA, sinó que al final, com fan els artistes. Però demanem la mateixa possibilitat. El nostre piano, l'únic integrant masculí, l'excel·lent Néstor Cardaré. I ara per veus, per ordre de situació de l'escenari. Començant per l'esquerra, tenim el Pilar, l'Anna, la Desiree i la Carme, que són les dolces soprans. A les segones, les potents veus de la Berta, la Cristina, la Noema, la Kelly, l'Àlvia i jo mateixa, la Marta. I a les veus més baixes, però d'alta qualitat, l'Anna, l'Esther, la Montse, l'Eli, la Cristina i la Marta. Doncs la nostra prestigiosa directora, la Lupia de Soba. Gràcies un altre cop per la vostra acollida i esperem que hagueu gaudit del nostre concert. Ah, i us desitgem que la vostra setmana cultural sigui tot un èxit i que no se m'oblidi i bona castellada a tothom. Com que? Com que kiwi, és bastant